Hola a tothom. Comencem un nou programa de Namasté. Avui parlarem de l'apego. Buda va dir: el món està ple de sofriment. L'arrel del sofriment és l'apego. La supressió del sofriment és la eliminació de l'apego. Observa el món, la infelicitat que hi ha al voltant i dins de tu. Quina és la causa? La situació econòmica? La desocupació? Problemes en la parella? A la feina? Les guerres? La solitud? La malaltia? Si observes bé, veuràs que no és res de tot això. Perquè si això es solucionés, apareixerien altres coses o altres temes que et seguirien causant infelicitat. Llavors, què és? La infelicitat la portes on vagis, està en tu i no pots escapar de tu mateix. Està en la teva programació, al teu ordinador cerebral. Són les teues creences. La teua ment no para de produir infelicitat. Si ho analitzes, veuràs que hi ha una sola cosa que provoca aquesta infelicitat i és el desig, l'apego o l'aferrament. L'apego és un estat emocional que et vincula a una cosa o a una persona determinada, originat per la creença que sense esta cosa o esta persona no pots ser feliç. Aquestes coses a les que t'apegues i sense les quals estàs convençuda que no pots ser feliç són simplement els motius de la teua angoixa. El que et fa feliç no és la situació que t'envolta, sinó els pensaments que hi ha a la teua ment. La infelicitat més gran la donen els apegos. Eliminant-los, ens alliberem dels sentiments amagats que ens impedeixen avançar en pau, en abundància, en alegria, traient el patiment, i el que fem és facilitar els canvis positius a la nostra vida. Quan conscientment triem alliberar-nos de pensaments, bloquejos o emocions no desitjats, el que estem fent és o bé que es dissolguen els problemes generats per la ment, que sempre estan anant del passat al futur, o bé netejar el camí per fer-lo més fàcil sense els apegos pel mig. A vegades diem: estic trist o estic enfadada, i ens identifiquem en l'emoció, però nosaltres no som aquesta emoció. Si la soltem, són lliures per veure què hi ha detrás de la situació. Per exemple, agafem un objecte en la mà, el posem a la mà i l'apretem un rato. Arriba un moment que et molesta però ja quasi te'l sents teu, però tu tens l'opció d'obrir la mà i deixar-lo caure. Doncs els sentiments són el mateix. No són ells els que estem enganxats a nosaltres, sinó que som nosaltres els que estem enganxats a ells, els que ens hi agafem. Podríem dir que hi ha 5 apegos bàsics, que si es treuen ens desfem de les enormes càrregues que hem portat tota la vida. I aquests apegos són el desig de control, de reconeixement o aprovació, de seguretat, de separació o d'unió. Tenim idees que ens limiten, però les podem soltar. Avui farem un petit exercici que forma part del mètode Sedona per alliberar apegos, però que hi ha moltes altres maneres de fer-ho, que cada un té que trobar la seua. Jo us faré unes preguntes. La resposta pot ser sí o no. Les dues respostes són bones, no passa res, contestéssiu el que contestéssiu. T'assentes còmodament. Solta si portes alguna cosa a les mans. Els peus ben apoyats en terra. Respira profundament i tanca els ulls. Pensa en alguna cosa que et faci sentir malament. Quan ja la tens, imagina què anheles en lloc d'això. Què voldries tindre en lloc d'això? Detrás d'este anhel, què hi ha? Hi ha un desig de control, de reconeixement, de seguretat, de separació o d'unió. En poden ser diversos. Tu tria'n un. I ara, només per un moment, com si fos un joc, podries soltar este sentiment? Voldries soltar-lo? Si has contestat que no, o que no ho tens clar, prefereixes seguir en este sentiment o ser lliure? Voldries soltar-lo?
Quan? És una invitació a dir ara. Torna a pensar en la situació que et fa sentir malament. Observa com te sents en aquests moments. I què voldries en lloc d'això? Què hi ha? Hi ha un desig de control? De reconeixement? De seguretat? D'unió? O de separació? I ara, només per un moment, podries soltar-lo? Voldries? Quan? I repeteix-te les preguntes tantes vegades com calgui. És molt senzill. Veuràs com a poc et sentiràs molt millor. Vam comprovar que al fons de cada sentiment, si arribem prou avall, només hi ha pau. La resta de sentiments tots estan a la superfície. Ens hem d'obrir a la possibilitat de que ara mateix, si vull, puc alliberar-me del que sigui. És fàcil i simple com la veritat. Un poeta nord-americà, Walt Whitman, va dir: la veritat és simple. Si fos complicada, tothom l'entendria. Gràcies per acompanyar-nos un dia més i fins al proper programa. Com sempre, podeu fer-nos arribar els vostres comentaris a la nostra web www.carmesabater.com.